Benvinguts i benvingudes al podcast per alumnis del Tecnocampus, un espai on compartirem trajectòries educatives i professionals de diferents alumnis que han passat per la universitat. Em presento, soc la Martina, apassionada de la comunicació i del màrqueting digital. També soc alumni del doble grau d'AD i Màrqueting i tinc el plaer d'estar amb un equip fenomenal darrere càmeres i so, en Rubén i en Xavi. Actualment estic emprenent un projecte que es diu Storymakers, on connectem marques i creadors de contingut. Així que si t'agrada crear contingut, anima't a presentar-te. A aquest episodi, 11 episodi, tenim el plaer d'estar amb l'Emma Comas amb nosaltres, alumni del doble d'ADE i Turisme. Benvinguda, Emma. Moltes gràcies per convidar-me. Com estàs? Doncs molt bé. Tenia moltes ganes de que vinguessis. El mateix dic, un plaer coincidir amb tu una altra vegada. Perquè puguis presentar-te una mica i et coneguin, explica'ns d'on vens i quina edat tens. Vale, jo soc de Parets del Vallès i tinc 24 anys. Què et va fer? Comencem una mica amb coses de salseo. Què et va fer? Bueno, salseo ja m'entens, és que som amigues a darrere càmeres. Què et va fer escollir el doble grau d'ADE i Turisme? Doncs jo crec que va ser que sempre m'havia interessat molt tot l'àmbit social, tot el tema business, i la veritat, quan tenia 17 anys estava bastant perduda, no sabia què triar, i vaig decidir triar un doble grau perquè em vaig adonar que em podia obrir moltes més portes. Al final, ADE és un grau supergeneral que es tracten moltíssims temes, moltíssimes àrees dins del món de business i turisme ho complementa moltíssim perquè al final el turisme és un sector molt important a Espanya i hi ha moltes sortides possibles. 100%. I bueno, com també m'agradava molt tot el tema de l'organització d'esdeveniments, pues va ser com el mix perfecte, diguéssim. I et vas trobar el que esperaves a la carrera? Doncs jo crec que sí. Sí, totalment. A veure, tampoc he de dir que quan vaig triar estava una mica perduda. Em vaig mirar el pla d'estudis, però sempre és difícil saber al 100% el que trobaràs, però sí que puc dir que vaig acabar molt satisfeta amb tot el que vaig aprendre. Doncs bueno, això és molt bo, perquè a vegades ens decepcionem o tenim expectatives molt altes de les coses. Total. I és completament normal, o sigui, totes les entrevistes que han passat per aquí sempre han tingut com aquest dubte o aquesta incertesa de què fer amb el meu futur professional. Total. És cert que tens, com deies, certes coses no definides, però t'arrisques, no? O, bueno, prens l'acció en allò que creus que et pot aportar. Totalment, i a mi alguna vegada que em pregunten i com vas acabar de decidir i tal, doncs mira, si em pogués donar un consell a mi mateixa de fa 6 o 7 anys, em diria que realment mentre estiguis més o menys en l'àmbit que a tu t'interessa, ja sigui dins del món d'ADE, turisme, economia, després és com que a partir de l'àmbit social, si tens clar que t'agrada l'àmbit social, sempre tens una branca molt gran d'opcions a triar. O sigui, realment no és tan important el grau, sinó que tu quan estiguis fent els teus estudis els gaudeixis i vagis provant diferents coses i trobis què és el que t'agrada una vegada ja estàs estudiant. Però que vull dir, jo treballo amb gent que no ha estudiat ADE Turisme, de fet ningú ha estudiat ADE Turisme, llavors el que vull dir és que realment pots arribar al mateix lloc descobrint-ho més tard per diferents vies. Estic d'acord, de fet molta gent estudia enginyeries, fa un MBA i després entra dins de l'economia. Literal, o sigui, jo tinc el meu equip arquitectes i enginyeres, o sigui, totalment. Així que estic d'acord. Què en valores més del grau cursat? Pues a mi una de les coses que més em va agradar va ser que el Tecnocampus, com és un parc empresarial, es treballa molt amb empreses reals. Llavors, el poder fer, com per exemple l'assignatura de pla de màrqueting, pues poder treballar en un projecte real, treballant amb un CEO de veritat i veure que el teu projecte realment serà implementat en un futur, pues és com que et dona un aprenentatge i també t'inspira i et motiva a realment fer coses que saps que es faran, saps? I al final això motiva molt més que no un projecte que també és amb tot aprens, però ja ho entens. Que el fet d'aterritzar-ho pues, és un plus enorme. I a nivell classe, què t'emportes? A nivell classe, els professors. Els professors, jo valoro molt que com som grups, érem, que ja no estic estudiant, però érem grups molt petits, màxim a primer sí que érem uns 45, però també, sí, al principi érem 45, després és com que també hi ha com subgrups i tal, després potser vam ser 30 màxima classe, llavors és com que els professors et coneixen, també
crec que tenen cert grau d'adaptabilitat amb moltes coses, fins i tot amb la teva vida personal, i jo això ho valoro molt. En plan, aquest tracte de persona, de si tinc un dubte, vine al meu despatx que t'ajudo, no busca't la vida, busca-ho per internet, i això per mi pues, és una cosa molt... Home, això és sentir-se valorat al fi i al cap, o sigui, ets una persona, no un número com en algunes universitats que pot passar, però bueno, per gustos colores... Exacte, sí. Hi ha altres persones que potser els agrada una altra metodologia. A mi personalment pues, sí que m'agrada això. Llavors, entrant una mica en el tema que comentaves abans, mentre estudiaves, sabries a què et dedicaries? Doncs mira, jo quan vaig començar, ni de broma m'esperava acabar el que he acabat fent perquè estava bastant perduda. De fet, jo venia d'un batxillerat científic, o sigui, et pots imaginar. Jo també. En sèrio? Sí. No ho sabia això? Pues sí. I va ser una mica com el provar diferents assignatures, vaig trobar que tot el sector de la innovació, de l'estratègia, era el que més em cridava l'atenció. Llavors, investigant, vaig descobrir el món de la consultoria, que quan era més petita no sabia ni que existia això. Les consultores són bàsicament empreses que presten serveis a altres empreses en lloc d'un consumidor final. Llavors està molt guai perquè ja com tens molts clients vas canviant regularment de projecte i vas descobrint moltes indústries. Un dia pots estar treballant amb un Danone, un altre dia amb Grifols, que és una farmacèutica, o bueno, molts clients diferents. Llavors és com que estàs constantment canviant de projecte, aprenent coses noves, i a mi això era el que a mi m'agradava tant. El tenir una feina que no fos molt monòtona i alhora el fet d'innovar. Després entrarem en més detall a on et trobes ara i quin és el teu dia a dia, no? En el món laboral. Però abans et vull preguntar, vas fer alguna estada internacional o pràctiques que et van ajudar també, no?, en aquest recorregut educacional? Doncs mira, jo me'n vaig anar d'Erasmus a Groningen, que tothom que estigui veient això, és la millor ciutat d'Holanda per anar-se'n d'Erasmus. Hi havia un índex de població d'estudiants altíssim, llavors tu anaves pel carrer, tothom tenia la teva edat, però alhora era com poc turística, llavors és com que podia mantenir aquesta essència local. I bueno, vaig fer 6 mesos d'Erasmus, em va encantar i vaig intentar allargar, en el meu cas no es va poder, altres persones sí que han pogut, jo no vaig poder, llavors el que vaig fer va ser buscar unes pràctiques allà. I vaig estar treballant en una startup tecnològica que em va encantar, em va ajudar molt també a millorar el meu nivell d'anglès, així, fora de la meva zona de confort, perquè al final no és el mateix l'anglès així com més de carrer que l'anglès així més business. I no sé, a mi em va encantar i gràcies a això també vaig poder millorar una miqueta el meu currículum i quan vaig tornar aquí vaig trobar pràctiques a l'empresa que volia treballar aquí a Barcelona. Així que molt bé. Superbé. Dos pájaros d'un tiro, no? Sí. Que xulo. Jo tinc coneguts que han fet també a Groningen i l'experiència brutal. Sí. Que sempre diem que al final no és el destí, sinó amb qui t'ajuntes o les persones amb qui estàs. Totalment, però a veure, influeix una mica. I Holanda, per exemple, és molt guai, per mi és molt important anar a un país on la gent parli bé l'anglès, a mi personalment, cadascú, però per mi és molt important perquè així després el pots practicar al carrer a l'hora de fer qualsevol gestió. Sí, perquè jo amb l'alemany, si t'expliques. Allà no es parla tant, potser. No. Què és el que vas estudiar o aprendre que més t'està servint ara mateix? Pues a mi personalment les assignatures d'innovació, d'estratègia i també d'organització d'esdeveniments de la part de turisme. Ojo. Després explicaré per què. Super. I per anar entrant una mica més en el món professional que dèiem, cap a on has enfocat la teva carrera? O sigui, què estic fent ara mateix? Sí, què et va fer com decidir, no?, entrar o anar cap a aquest camí. Doncs a mi personalment el món de la consultoria em va interessar molt pel que he dit, de que com tens clients de moltes indústries és com que pots aprendre moltíssimes coses i també millores com molt els teus soft skills de problem solving, com de resolució de problemes, saps? Com que això es valora moltíssim. Sí, exacte. O sigui, jo crec que al final a l'hora d'entrar al món laboral és molt important que aprenguis a que quan no saps fer una cosa, sí, realment tu arribes al món laboral i no saps fer res. És una realitat. Tens una base de la universitat, però la feina aterritzada és molt diferent a la realitat. Llavors, el món de la consultoria és molt útil per això. I bueno, a mi això és el que em va fer decidir que volia fer això. Molt bé,
I ara sí, ha arribat el moment. A on treballes i què fas? Vale, jo actualment estic treballant a Accenture, que és una de les consultores tecnològiques més grans del món, i bueno, encara que sigui tecnològica, té lloc per tothom. Llavors jo concretament treballo dins de l'àrea d'estratègia i d'innovació a una àrea que es diuen Innovation Hubs. Llavors, bàsicament, nosaltres el que fem és portem clients de tot arreu del món, vale, a les nostres oficines i els muntem unes sessions de treball d'innovació perquè descobreixin quines són les novetats que hi ha en el mercat en un tema concret que ens han demanat. Per exemple, cadena de subministrament, intel·ligència artificial, i llavors faig una barreja de funcions d'innovació i d'organització d'esdeveniments perquè al final hem de muntar tots aquests workshops. Ostres, doncs quina sinergia de departaments i tasques més xula. Sí, està superguai. A mi la veritat és que m'encanta la meva feina. Que guai, Emma. Crec que ens has explicat bastant bé, però què és un dia a dia de l'Emma? Per exemple, agafa un dia de la setmana i ens l'expliques. Vale. Doncs a veure, per exemple, diré el meu dilluns. Vale? Durant el meu dilluns hi vaig tenir teletreball. Vale. Llavors estava tranquil·la a casa. Altres dies haig d'anar a l'oficina, però bueno, parlem d'aquest dia que he tingut teletreball. Em vaig despertar, em vaig fer el cafè, llavors em vaig posar a treballar i vaig estar organitzant un workshop, sobretot que tinc aquest dijous. Vale. Aquí no es pot dir, perquè això és confidencial, però bueno, això és el que vaig estar fent. També vaig estar gestionant una experiència tecnològica que oferim a altres equips de la meva empresa i bueno, després vaig dinar i bueno, vaig seguir treballant per la tarda. Llavors, quan vaig acabar, me'n vaig a fer una classe de dansa. Bueno, els hobbies i passions també són importants compaginar-les perquè si no... Tot feina, col·lapsa. He de dir que quan comences a treballar és més difícil, perquè és veritat que és supernormal al principi com sentir una miqueta de saturació d'hores perquè no estàs acostumat a aquests horaris, però una vegada ja agafes el ritme ja pots començar a ficar altres coses, tipus esport, millors hàbits. Bueno, jo ara justament em trobo en aquest punt d'acabar de trobar aquest balanç. L'equilibri. Jo també estic amb això i s'acaba trobant, no? Però sí, totalment. És una mica partida. Però és normal, també has de ser conscient que al principi és una miqueta més difícil i no passa res. I és otra etapa. O sigui, acabes la uni i és com... Sí, què ha passat? En plan, estàs acostumat a seguir un camí i de cop i volta t'obren una porta que dius i ara que... Bueno, una porta no, moltes portes. Sí, moltes portes. I preguntes existencials, així que si us passa o us passarà, tranquils, que és normal. És normal. I és divertit, també. Sí, té la seva cosa. Sí. Per anar acabant, que abans ho has dit, però últimes paraules, quin consell li donaries a una persona que s'està valorant fer el doble grau o grau d'AD o AD i turisme? Doncs jo el que li diria a aquesta persona és que miri quines sortides laborals té aquest doble grau. Això ho podeu trobar a la web del Tecnocampus o bé, per exemple, una eina molt útil és LinkedIn, buscar persones que hagin estudiat aquest doble grau i investigar què és el que estan fent actualment. Jo, si això ho hagués sapigut, m'hagués anat bastant bé i llavors investigar una miqueta quines sortides té i si alguna cosa t'encaixa. Perfecte. Però bueno, com he dit abans, realment no és tan important quin grau concret tries, sinó més l'àrea. L'àrea social, una àrea més científica, però que no us faci por triar, que si veieu les assignatures i us quadra i us interessa, un cop dins ja veureu realment què és el que voleu fer en un futur. I no ho ha dit, però l'actitud que té l'Emma i les ganes i espírit emprenedor o intraemprenedor en aquest cas també es valora moltíssim i desenvolupar-te com professional dins que has estat en tot, es valora també molt. O sigui, desenvolupar-te dins de la uni i fora. Així que l'actitud, nois, també és important. Moltes gràcies, Emma, gràcies a vosaltres per escoltar-nos i ens veiem al pròxim episodi de podcast. Adeu! Moltes gràcies a tu, Martina.